Amics i amigues, bona nit, benvinguts a La Cafetera, este programa que intenta analitzar l'actualitat política de la nostra societat i de quan en quan també repetim la paraula més enllà de les nostres fronteres. Molts temes, com sempre, damunt de la taula, els nostres convidats ja preparats per a debatir-los, analitzar-los, comentar-los, i alguns d'ells, ja els adelante, que més que interessants per la vessant, per el mateix que porten dins dels mateixos. Coneguem ja els nostres convidats, es començant per la meua esquerra, la dreta de les seues cases. Josep Antoni Carrascosa, el secretari general de Comissions Obreres. Bona nit, benvingut, Josep Antoni. Molt bona nit i gràcies, i un plaer compartir tertúlia i debat en esta magnífica taula, no? I vaig per davant, li demane per favor brevetat, com a tots els nostres convidats, que vostè va tindre fa escassament un parell de dies una reunió molt interessant a l'Ajuntament de Gandia. Sí, el dimarts tindrem una reunió amb l'alcalde, ja feia temps que volia parlar amb ell, amb l'alcalde i amb altres equips del govern, no? Altra gent de l'equip del govern. De temes que el sindicat va treballant i que són importants per a la ciutat i per a la comarca, no? Sobretot el tema de la infraestructura de l'hospital encara aleshores Francesc de Borja, tota la projecció que hi ha en aquesta infraestructura tan important per a la ciutat. Nosaltres enviarem una carta marcant uns criteris que, fruit d'unes jornades que farem en el propi sindicat, per a parlar de la sanitat pública i d'aquesta infraestructura, no? I eren quatre temes. L'altre tema va ser el servici de mediació, arbitratge i conciliació, molt important, que estava en aquesta ciutat fa molts anys i la conselleria el va eliminar, i que nosaltres sap l'equip de govern que tinguem aquesta intenció que aquest servei torni a estar en la Safor. És importantíssim tant per a les empreses com per als treballadors. No se tenia que haver anat mai aquest servei d'esta comarca. I també pegarem una repassada a les xifres de l'atur, a la conjuntura sociolaboral de la comarca i de Gandia Ciutat, i també li vaig proposar formalment la incorporació de Comissions Obreres a lo que és la plataforma antiprospeccions petrolíferes, no? Nosaltres estàvem en contra, però la nostra posició és ixa, lògicament, però la incorporació formal del nostre sindicat en ixa plataforma se va demanar a l'alcalde perquè és el president de la plataforma, no? I això foren, entre altres temes, els que tractarem en ixa reunió. Pues coneguts estos temes, sempre és important. Senyor Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bueno, ixa presa de contacte, no? Ixa intercanvi d'idees, de plans, de projectes. Sí, anem a veure't, és una forma de testar també a la ciutadania i què és el que passa amb les empreses i el moviment sindical. Aleshores, aquesta comunicació deu ser sempre fluida, sigui el sindicat que sigui i siguin les propostes que siguin. Escoltar, dialogar, xerrar, sempre és bo, i sobretot si tots tenen un mateix fi comú, que en aquest cas, com en els punts que ha aportat, són quatre punts que a qualsevol li pot interessar i obrir debat, i aleshores benvinguda sigui aquesta relació. Don Javier Viciano, Partit Popular, bona nit, benvingut. Bona nit, moltes gràcies, un plaer, com sempre. Vostè, un dia de 24 hores sempre li se queda curt. 8 per a treballar, 8 per a dormir, 8 per a la falla i 8 per a la política. Jo crec que en gust i tot, tot se pot arribar si un s'organitza i en gust. Mira, el gust de la falla, això, i si tens no compta, el gust de la política tampoc, i el gust de la feina, per supost, perquè és el que dona de menjar. Per tant, jo crec que si un s'organitza no té... Jo crec que n'hi ha temps per tot, és un tema d'organitzar-se bé i agarrar-se-ho en tranquil·litat tot. Senyor Josep Miquel Moya, Bloc Compromís, bona nit, benvingut. Bona nit. Un home que diuen que està a l'ombra de la política d'ací de Gandia, però que d'això res de res, inclús m'atreviria més, està buscant aquest vot substancial dins de la seva carrera política, que ja és llarga, enorme, i penso que és molt legal. Bueno, jo no ho qualificaria com a vot. Sí, és de veres que em presenté a les primàries. Jo crec que com a una persona amb tantíssima trajectòria i com a molts altres afiliats tenim l'obligació de participar en un procés democràtic com el que hem encetat. Evidentment, jo no amague que a mi me faria il·lusió ser diputat, però també he de dir que no me suposa ninguna angoixa, vull dir que no es tracta de ninguna demanda vital, no? Jo estic molt a gust continuant treballant de manera orgànica amb el nacionalisme polític que representa Compromís, però bueno, si n'hi ha alguna cosa, sempre he dit jo que no m'ha negat a res, no? Per tant, bé, a continuar treballant, i el que siga, ja ho veurem. Doncs dit això, comencem. Comencem per el primer tema, com no podia ser d'una altra manera, senyor Viciano, perquè
fa escassament un parell de dies, el Saló de Plens de l'Ajuntament de la nostra ciutat estava de gom a gom, més de 100 associacions benèfiques, esportives, culturals, rebien data històrica, pense, i es diu i es comenta, per primera vegada en el mes de gener, eixes subvencions per afrontar de cara una temporada que era molt complicada, es buscaven la vida d'una manera o altra conforme podien, però que avui, tras rebre aquests diners, ja poden organitzar aquesta temporada, siga a nivell, com hem dit, cultural, benèfic, esportiu, etc. etc. Bé, una vegada més, l'alcalde Gandia ja va fer la promesa en el seu temps de que dins de les possibilitats econòmiques de l'Ajuntament i en les necessitats que podien crear tot el teixit associacionista de Gandia, pues intentaria complir en ells els primers mesos, perquè, com tu has dit, qualsevol associació, la part de subvenció és molt important per al manejo de tot l'any, i doblement quan una associació disposa dels diners a principi d'any, pues el tema de l'organització, el tema del gasto, el tema d'on pot invertir els diners, quan no pot invertir, és molt important. I és tan important que les associacions se siguin tranquil·les en aquest alcalde, puguen continuar desenvolupant tota la tasca que fan, que és molt important en Gandia l'associacionisme, i per tant jo crec que l'alcalde ha complit només el que ja va dir. Va dir, jo quan hi tinguem possibilitats, les associacions tindran els diners a principi d'any. Jo crec que el fet està ahí, i una vegada més ha complit el que va dir. En aquest cas és molt important tindre aquests diners en la butxaca per a programar, per a organitzar. És que, clar, abans s'agraven els autobusos, bueno, quan em paguen el pagaré, i a mitjà de temporada l'autobús dia, bueno, doncs ves en bicicleta, criatura. Jo crec que això és millor i mig, que al final té un objectiu, no? Un objectiu en les organitzacions socials, esportives i culturals, no? I d'aquest canvi de tendència, entenc jo que no és igual justificar-ho i cobrar-ho a final d'any, de temporada, diguem, que fer-ho del revés, no? Cobrar-ho i després justificar-ho. Es tracta d'això, no? Indudablement la programació de qualsevol entitat, organització social, cultural o esportiva, serà més tranquil·la, no? Serà més tranquil·la i podrà desenvolupar el seu comerç en la ciutat en millor posició, no? En millor predisposició. I dic que un canvi de tendència positiu, si el pressupost ho ha facilitat i és possible, i sí que es poden lliurar aquestes despeses d'un milió i mig, és un milió i mig d'euros, és important, a 100 i pico d'organitzacions, a mi em pareix que el canvi de tendència, mirant-ho des d'aquesta perspectiva, és totalment positiu. En aquest cas, senyor Moya, pense que, bueno, vinga de compromís, vinga d'on vinga, pense que és una mesura interessant i que, bueno, porta a terme una ajuda important a aquest col·lectiu enorme que hi ha a Gandia. No sé si l'ajuda és important, perquè a veure, de moment el que hem vist és que s'han fet la foto i han signat el conveni, a veure si cobren. Jo espero que sí que cobren, evidentment, però de moment els diners encara no els tenen, no dubte que es tinguin. Però després, home, evidentment, per a el funcionament de qualsevol associació, qualsevol col·lectiu, tindre a principi d'any, encara que n'hi ha alguns que, com per exemple els clubs esportius, no casa l'any natural amb l'altre, però bueno, per a l'altre tipus d'associacions sí, tindre, saber en què van a comptar, quina és la subvenció, i tindre'ls, que és en efectiu, que és l'important, ajuda evidentment a planificar. Altra cosa diferent és si aquests diners que se'ls donen cobreixen les expectatives o no, perquè clar, a lo millor dius, tens ahir... Te donen els diners i això és una cosa gran i ja ho has salvat. Home, depèn, no sé, veia per exemple, sense ànim de cap polèmica, veia per exemple el club de futbol Gandia que se li donen 2.000 euros. Pues jo crec que igual té que li dones 2.000 euros en gener que li dones en el mes de desembre. Vull dir, això no va salvar ni ajudar per a res. Ara, com a mètode, evidentment, està bé, sí, que se doni al principi de l'any, més que se doni endavant, està bé. Com dic, falta que a veure si cobren. Per a mi, en tot això, el més important és els criteris. Quins són els criteris a l'hora de fer els repartiments? És a dir, que hi hagi criteris clars, que tot el món coincidisca. Això va ser difícil i evidentment sempre quan a un li donen menys diners que a un altre ho mira i li sap mal, no? Però que hi hagi uns criteris que estiguin més o menys compartits en base al que siga, en base a l'impacte social, en base al que s'establisca de comú acord, i que no hi hagi cap tipus de polèmica quan se donen
subvencions d'aquest tipus, sobretot pensant en quina és, com dia, les contrapartides socials d'aquelles de les associacions que reben els diners. En aquest cas, senyor Pérez, de totes les formes, jo penso que els clubs, en aquest cas els que vam palpar un poc aleatòriament, estan desvenint per esta iniciativa. Després, un altre tema seria diferent, aquesta baremació que estava apuntant el senyor Moya, però bueno, no arribem ahir, arribem al primer part. Sí, inclús barrejant els dos és evident que també és llum i taquígrafs, perquè fins ara pues, no podies saber a qui li donen 2.000 euros, a qui 1.500 o a qui 15.000, i fins i tot si anem a l'altre extrem, com pugui ser Junta Major de Germandats, Creu Roja, les pròpies falles, si tu estàs veient els diners que reparteixen i que reverteixen a la ciutat, evidentment tots els col·lectius mereixen el respecte i benvinguda sigui aquesta pràctica que poquet a poquet va començar en el 2012 i s'ha allargat fins ara. I el més important, que l'alcalde de Gandia ho va dir quan, en el seu Parlament, que vinga qui vinga, estiga ell o estiga un altre alcalde, que mantinga aquest espírit de que a principi de gener les associacions puguen gaudir d'aquests diners. I a partir d'avui cada un s'organitza. El que no pot ser és, i ho hem assistit moltes vegades, a clubs que no han pogut pagar o no han pogut acabar l'any, i això no pot ser. I d'aquesta forma, com deia també Josep Antoni Carrascosa, és preferible justificar-ho després, cuidadito, diu el telespectador. I si no ho justifica, tots sabem el que passa. Però en aquest cas era al revés. Al final anem buscant factures, al final d'any, per veure com... No, ara tu ja ho saps, tu fas el teu pressupost, arriba al final de temporada, justifiques i així no funcionem. Independentment de que no han cobrat, que han firmat el paper, és a dir, això porta una decisió... Ja, però com si estiguem ja tots molt bé que ho hagin cobrat, bueno, quan ho cobren, de moment no ho han cobrat. Lo novedós no és el fet de, ho dius per lo de llum i taquígrafs, a veure, abans als clubs i a qualsevol associació els diners se li donaven també via un conveni. Lo novedós, en tot cas, és, primera, que se procure o se diga que se va a pagar de manera immediata, que probablement abans no, abans era a mesura que se signaven els convenis, se pagava, i l'altre, l'acte multitudinari on apareixen tots, no? un poc publicitari, crec jo, legítim, evidentment, legítim, però això és la novetat. Els diners públics sempre, hi ha uns mecanismes efectivament per garantir que els diners públics tenen eixe destí públic. Perquè en aquest cas, aquest acte multitudinari al que fa referència el senyor Moya, pensa que és, com ell diu, perfectament molt legal. Aparatós, deixar de ser aparatós, però si tots firmen el conveni perquè tots entren dins del mateix sac, lògicament és millor fer-ho en un dia que no a tongades. Jo penso que, bueno, com tots els actes i tots els convenis, és un acte més que pot celebrar l'Ajuntament. En aquest cas, crec que, com bé ha dit Miguel, crec que és el segon any que se fa. I me pareix que és correcte que tot l'associacionisme, o la major part de l'associacionisme de Gandia, pugui estar en un acte en el qual s'expressa la voluntat de que a partir d'ara siga tots els anys l'entrega d'aquests dels diners a principi d'anys. És a dir, que això va ser la nova fórmula que se va habituar en el tema de subvencions, que tot el món pugui estar davant en les firmes dels convenis. Penso que és un acte que és, crec que inclús necessari per a reforçar un poc la imatge d'associacionisme de Gandia. És molt bonic tindre tota una imatge la gran massa d'associacions de tota Gandia, totes juntes en un acte que pense que és beneficiós ja no sols per a les associacions, sinó al final això revertirà en tota Gandia, perquè si les associacions disposen de diners i es manegen, al final tot es maneja. Entonces això va revertir en la ciutat. Emplacem molt d'ací, no sé, un parell de setmanes o tres. I segons ha dit, abans cobraran. Vale, perfecte. Vale. Perquè el que haurà sigut novedós i una cosa per a fer publicitat... Que traigues diners de la butxaca i anar repartint-lo. Firmes el conveni, la publicitat, firmes el conveni i al costat del conveni el taló. Clar, això sí que a veure, diu, ole, però clar, de moment... Avui els talons són molt perillosos. Això ho fa Rússia, que Rússia que ho fa això, fa el taló. Doña, que dir-ho, senyor Carrascosa, fa dos anys en primera instància que van ser els clubs esportius, ahir s'han afegit ja el resto d'associacions de Gandia, però també hi ha que dir que alguns s'han quedat per el camí, perquè jo penso particularment en això, jo soc molt radical, que moltes persones que vulguin tindre el seu hobby que se'l paguen de la butxaca. Una altra cosa que és el que està passant així és que totes aquestes entitats, en número superior al 100, representen molt dignament a la nostra ciutat. Està clar, i puguem parlar de criteris, no? Efectivament, que és el que li ha dit a Miquel, i l'aportació social i també d'associacionisme a la ciutat és important, i si un veu el glossari
d'organitzacions i quin comerç fan durant tot l'any i a què es destinen aquestes despeses, com desenvolupen les despeses i on van destinades, hi ha organitzacions de caire social importantíssimes, i altres esportives i culturals, no? El format de l'acte. Home, doncs mira, el que està governant sempre pot elegir el format d'un acte, no? Val? Clar. Sempre, siguin uns o siguin altres. Home, les eleccions són el mes de maig, val? Si no ho diu Josep Miquel, sembla un poc electoralista, no? Veritat que sí, doncs ho diré jo. Però bueno, el format de l'acte és el que és, i efectivament, el govern ha elegit en aquest moment aquest format, doncs és este, que no, tampoc és nou, no? Tampoc és nou, ja s'ha fet altres vegades. A mi l'important és el sí de la foto, no? I el canvi de tendència. Efectivament, la justificació s'hi tindrà que fer, i els criteris de la justificació suposa que estaran en el conveni. Jo el conveni no tinc en la mà un format de conveni per saber de la A a la Z què posa i com posa, no? Però, en fi, jo crec que efectivament... Això és obligat a la llei, que no... Sí, sí, no, no, està claríssim. Jo, el canvi de tendència és el que ha assenyalat com a més valoratiu, penso jo. Senyor Miguel, vostè passa el punt i final. Una, jo no voldria ser en este cas l'alcalde, perquè firmar-se en típico conveni se'l deixa la munyica feta una cataplasma. Però dos, és un esforç molt gran per part del govern el traure, buscar i arreplegar aquests diners per a, en este mes de gener, si es complís el que diu el senyor Moya, sigui una realitat. Home, això és un risc, perquè fer-te la foto i convocar a tota aquesta massa social i després no fer-ho bo, pues... Ja la pots tirar en contra. Efectivament, claro. Diu... Ja la primera vegada. No, sí, i espero que no siga l'última. No, però vull dir que se fa i després no se paga. Bé, hi ha coses d'aixes que tal. Aspecte, mira, que estan esperant, per exemple, el tema del pagament de la paga extra dels regidors, que es va prometre i es va acordar en un acord plenari, que és el lloc màxim de representació política, que no cobrarien la paga extra regidors, però se destinaria a entitats socials. En cas tant, les entitats socials eixes esperant que els regidors donen pues la paga. En aquest cas, en l'acte eixe, va quedar clar també, perquè molta gent quan arribava allí preguntava, mira, tinc atrasos o tinc unes despeses especials o tinc a vegades cosetes que hi ha fora del propi conveni, per el que siga, per unes actuacions o uns serveis que estiguen aportant o donant. I estava tot inclòs en eixe... en aquesta assignatura d'un centenar de convenis, i en aquest cas jo em quedo en la imatge. Serà o no electoralista, serà o no estarà ben feta o no, però jo com a ciutadà, veure allí sentat a rotxos blaus de color xocolata, a gent que potser en la vida s'ha pogut veure o no sap qui és el president del club Petanca o Villar de Gandia, està gent en el del futbol, pues això, o el de les falles vora l'altre, això forma part de... Li vam posar cara a la gran quantitat d'associacions que moltes vegades la gent o els propis que estan sentats no coneixen, i això també és un valor afegit a l'acte. Pues dit això, canviem de tema, i ja veuen, un tema pense que bonico, perquè és novedós i pense que és agradable, sobretot per el món de l'associació. I ara entrem en un altre tema que pense que també és interessant i, bueno, agradable perquè anem a parlar dels datos, de les dades del paro a Gandia i a la comarca. En aquest cas, pense, senyor Carrascosa, molt breument, perquè vull que senquen unes paraules que tenim preparades, en aquest mes, que sol ser regulant, les xifres han sigut positives. Parlem del mes de desembre. De desembre, correcte. Parlem del mes de desembre. A més, és un mes que té una conjuntura bona per a l'ocupació més en la comarca de la Safor, no? Per al sector serveis, a més la campanya de Nadal i de Reixos, i a més que estem en plena campanya de la taronja. Això ocorreix tots els mesos, però ara parlem de les dades que n'hi ha alguns peros, almenys per la part nostra. Pues si li pareix, anem a sentir aixos peros, li torno la paraula, però s'encant primer estos comentaris. Sí, bueno, la veritat que notícies magnífiques, 487 parats menys en Gandia, o sea, però que n'hi ha de deixar-ho molt clar, o sea, hem superat la mitja d'Espanya, que estava en el 1.2, i la mitja de la Comunitat Valenciana en el 2.2, en un 5.5, o sea, hem multiplicat per 5 la d'Espanya i per 2.5 la de la Comunitat Valenciana, per tant, és una pujada real, i damunt, comparat amb altres ciutats, con Gandia de més de 75.000 habitants de costa, en les demés ha pujat el paro i en Gandia ha baixat. Per tant, és el millor regal de Reis que podien tindre, i des d'ací felicitar a tota Gandia, felicitar a tota la gent que forma part de l'Ajuntament, d'este govern, perquè han sigut capaços de donar els millors datos que s'han donat mai en Gandia. Paraules positives, anem als peros, si li pareix, senyor Carrascosa.
Jo li aporto una sèrie de dades, n'hi ha moltes, però algunes fonamentals per a parlar d'aquesta qüestió. No? És de veure el que diu l'alcalde. En la resta de ciutats litorals i que més o menys tenen una activitat econòmica i una densitat de poblacional semblant a la de Gandia i també a la comarca de la Safor, això el que acaba de dir és de veure, les dades són objectives. No? Però mire, anem a situar-nos en desembre del 2013, i anem a situar-nos en desembre del 2014 i parlem de la comarca de la Safor. En el 2000, ahir n'hi ha un descens important de 1.200 persones menys, com a demandants d'ocupació en el CERVEP de Gandia. Val? O sigui, aquesta dada interanual també ocorreix en la ciutat de Gandia. Però per què ocorreix això? Home, és indudable que en el registre del CERVEP uno té que saber que la població activa durant un any ha baixat perquè s'ha anat molta gent, això n'hi ha que fer una valoració quantitativa per a situar-se objectivament davant de les dades. El mateix ocorreix en la ciutat de Gandia, uno té que saber que en l'oficina del CERVEP moltíssima gent ha deixat d'estar perquè no és obligat en aquest registre, això és un fet que també n'hi ha que tindre una valoració quantitativa per a ser objectiu, tot i sabent que són dades positives, perquè li torno a dir que en la comarca de la Safor interanualment n'hi ha 1.200 persones menys registrades. No estem parlant de l'enquesta de població activa, estem parlant del registre del CERVEP. Però mire vostè, el 40% d'aquestes persones que encara estan com a demandants d'empleo perteneixen al grup 22, són gent que no té una qualificació estudiantil obligatòria de l'ESO, i això significa, el 40% significa més de 6.000 persones, una dada més que preocupant. La taxa de cobertura per desocupació ha caigut fins al 48% en quant la mitjana espanyola és del 57%, vale? I això és la taxa de cobertura mitjana en tot el conjunt de les comarques valencianes, del País Valencià, per tant també entre nosaltres ahir. Si parlem de Gandia ciutat, si anem al 2013, valors interanuals, i anem al 2014, ocorreix també el mateix, n'hi ha 453 persones menys en l'atur. Això és una part de la cara de la moneda. Però torno a dir que per a fer aquesta valoració més completa, necessitaríem tot un programa, un no té que agarrar la tendència també, que és el ritme de la contratació. Què està passant en la contratació? Doncs mireu vostè, no eixim del 95% més o menys de contractes de caràcter temporal i no eixim entre el 4 i el 5% de caràcter indefinit. Això passa en el resto de les comarques valencianes també, no és un fet determinant només de la comarca de la Safor de Gandia. Per tant, les preocupacions nostres, tot i sabent que n'hi ha dades positives i n'hi ha que ressaltar-ho, n'hi ha dades positives, i això espero que jo li acabi de dir, estan convertint-se en un problema estructural. I ahir és on s'ha de treballar. En aquest cas, senyor Viciano, dades positives que venen per part d'un sindicat, mos quedem en això, anem a deixar un poc les xifres, no? Sí, que es poden marejar un poquitiu, anem a centrar-nos, si li pareix, en aquestes paraules que diu el senyor Carrascosa, de dades positives, en aquests peros, lògicament. Indiscutiblement, són dades positives perquè el número és important, és una baixa prou important, recordo, no sé si fa de 2 o 3 anys que no ha hagut una baixa en este mes de desembre tan gran de 457, però indiscutiblement, a banda de que se puga estar content, se pot estar content però no satisfet, se pot estar content però no satisfet. És que en este tema la satisfacció seria zero. Perquè mentre queda una persona en el paro mai se pot estar satisfet. Això és l'objectiu que n'hi ha que tenir. Mentre n'hi ha una persona que no tinga feina no se pot estar més satisfet. Però indudablement sí que n'hi ha que mostrar una xicoteta esperança de que estem arrastrant últimament uns datos sobretot en este segon semestre de l'any, que pareix que la tendència ja no és tan gran, inclús es comença a donar datos positius. Això fa que t'anime a treballar, a continuar fent o millorant el que estàs fent per a poder augmentar aquest dato positiu, i jo penso que el dato n'hi ha que agarrar-lo com a una cosa que il·lusioni el continuar treballant. És a dir, independentment dels datos, que els datos, el més objectiu està clar que són els datos, però sí que és important agarrar-se un poc a la il·lusió, a la canvi de tendència, a que puguem continuar treballant indiscutiblement. Sempre que n'hi ha una persona al paro, mai se pot estar satisfet. I també una altra cosa molt important,
Jo estic d'acord també, és molt complicat avui fer contratges indefinits, ojalà tots foren indefinits, però és molt difícil. Però mentre n'hi haguessin contrats, siguin temporals de 6 o 7 mesos, benvinguts siguen. Sí, estem parlant del 95 front al 5%. I li dono una altra dada, però... perquè va parlar Joan Miquel. Mire, el que passa en Gandia, vostè en el 2011 estava en 8.671. I en desembre del 2014, 4 anys de segle, vostè està en 8.885. Avui, Gandia pesa el 52,1% sobre l'atur de la comarca i en el 2011 era el 48,9%. És a dir, igual com he dit que hi ha algunes tendències, que és així, hi ha una major activitat, una major sensible major activitat, i un té que veure el món de la precarietat en dades objectives, què és per a seguir treballant. Per a seguir treballant. En algun moment he dit jo que estic content i satisfet. He dit que això l'únic que dona és peu a continuar lluitant i treballar. I sempre dic, el primer que dic, mentre n'hi hagi una persona a parar, ni se pot estar satisfet ni se pot estar content. Bé, doncs dites aquestes paraules, li passem el torn al senyor José Miquel Moya, però primer farem una breu pausa i mos quedem en una frase. Les dades positives, en els peros, en els matisos, però el que diu el senyor Viciano, mentre n'hi hagi una persona al paro, la satisfacció mai serà plena. Tornem d'immediat. Tornem amb tots vostès, hem deixat en la paraula a la boca el senyor José Miquel Moya, que ara sí que, bueno, vostè passa aquest matís que vol afegir. Sí, sí, primer una puntualització també, que has començat, diguem, parlant d'un tema bonic, el tema de les subvencions a les associacions, i passem a un altre tema bonic, que és el de la baixada de l'atur. Dic, home, és que en aquest programa temes bonics per al govern no falten, lo que és, no és habitual... No, és quan trobar hi ha crítica, algú... està més crítica. Bueno, jo la veritat és que això no crec que no sovinteja. Però això hi ha gent com vostè i... Molt bé, doncs pues, exactament, ja està, pues, menys mal que venim alguns per a intentar posar un poquet d'ordre. A veure, jo en aquest tema vaig a ser molt, molt contundent, molt contundent. Molt contundent perquè jo he de reconèixer que a mi em fa mal de panxa que s'instrumentalitzi d'una manera tan descarada el drama social que suposa l'atur. I ho dic en totes les paraules, que s'instrumentalitzi. Perquè, clar, a veure, jo m'alegre barbaritats, jo crec que no hi ha ningú ser humà que puga no alegrar-se del fet de que baixi el número d'aturats en la seva ciutat. I d'una manera certament considerable, com és el mes de desembre. Encara que també s'ha produït, i això és una tendència, efectivament, a tota la resta de ciutats mitjanes del País Valencià, que és el teu entorn pròxim. Ara, dit això, escolta, jo pregunto per què no hi ha una compareixença pública tots els mesos, quan l'atur ha estat pujant i no ha estat baixant, i se a llançar les campanes al vol d'esta manera, quan se produeix una baixada, que torna a insistir, és una baixada generalitzada, perquè la conjuntura del mes de desembre se produeix. A mi em sembla que és realment vergonyós que s'instrumentalitzi. I això ho dic. Després, diguem també una altra cosa. Nosaltres no hem culpat mai al govern de la ciutat de Gandia de la situació de l'atur. Perquè és de veres que els marges de maniobra que té una administració local és el que és. O sigui, de la mateixa manera que no el culpem de l'atur, tampoc el culpem, tampoc es pot dir que ha sigut gràcies a la seva acció quan baixa, no? Algun marge té, efectivament, i alguna incidència tenen les polítiques locals que es realitzen, però molt, molt limitades. Ho dic perquè nosaltres hem fugit sempre d'aquesta espècie de batalla que se produeix permanentment, segons està l'oposició o el govern, de culpar de la situació de l'atur o, en el cas de que puja, o de tirar-se flors en el cas de que baixi. Cuidao en la instrumentalització, perquè efectivament, com dius, en que hi haguera una persona més i de més ja no és prou. Però a veure, jo emplace a que se llancen les campanes al vol quan realment la situació producte de la gestió siga, diguem-ne, el balanç siga adequat. Dades, què dieu? Jo només diré una. Quan accedeix a l'alcaldia el Partit Popular, amb l'alcalde Torró, a la ciutat, en juny del 2011, a la ciutat de Gandia hi havia 8.050 parats. En desembre del 2014, ara, n'hi ha 8.885 parats. És a dir, n'hi ha 830 parats més en l'etapa de govern del Partit Popular. Home, llancem les campanes al vol en el moment... 8.671. N'hi havia més. 8.671.
Bueno, n'hi ha més ara que... Sí. N'hi ha més ara que n'hi havia en juny del 2011. Més parats, en quant a número. Ja em sembla, les campanes al vol, en el moment... Jo així que faria una roda de premsa solemne, efectivament. És a dir, en el moment en què hi haguera, diré, mira, ara n'hi ha, hi ha menys parats que n'hi havia quan nosaltres vam agarrar l'alcaldia. Però mentre en tingues més, la veritat és que tant. A veure, i torno a insistir, no és just culpar el govern municipal de l'atur, perquè evidentment no són els culpables, com de la mateixa manera tampoc són els benefactors quan l'atur baix. En este cas, la instrumentalització, com dia, ve de lluny, perquè en la campanya electoral, per això jo dic que és vergonyant la instrumentalització, no són culpables, però clar, quan tu te presentes davant de la ciutadania amb un lema com era el de ara empleo, i tu veus que al cap del temps tens més parats que quan ho agarrares, perquè el Partit Popular va fer d'això el leitmotiv de la seva campanya. De la mateixa manera que el Partit Socialista, si no recordem mal, va dir que anava a crear 3.000 llocs de treball, crec recordar. Claro, que nosaltres posaven els ulls com a plats, és a dir, no se poden dir aquestes coses perquè no se té capacitat de maniobra, i per a nosaltres és una instrumentalització, com dic, vergonyosa d'un drama social absolutament terrible. Que no servisca de precedent, vaig a discrepar del senyor Moya, encara que siga moderador, en el tema de que quan ha baixat, en este cas, el paro, bueno, és, diguem, eixa bona notícia que es diu, no tan a bombo i platillo com diu vostè, però quan ha pujat el paro també ha eixit la senyora Ana Penalba i en un parell de nassos ha dit les xifres i les dades. Sí, les xifres són les que són, i no s'instrumentalitza, però és evident que es diu que n'hi ha més parats ara que al principi de legislatura, és a dir, que és un sí però no, no però sí. El paro és evident el que n'hi ha. Però no tirar-se per a... Sí, sí, però... Per a dir-li, la faena no està feta. Però sí, perquè ara mateix, aquest aspecte, sí que és cert que el Partit Socialista va presentar a la campanya entre 2.000 o 3.000 llocs de treball. Té botons, doncs compta-li la fórmula a l'alcalde actual i tots gaudirem de 3.000 gandians menys, doncs compta-li la fórmula, diu, no, no me la guardo. Anem a veure. Però el Partit Vical, el Partit Popular també, eh? Sí, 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 però vull dir, és que si pareix que les culpes sempre siguin d'uns o d'altres. Però quan el Partit Popular se presenta i diu, ara empleo, tindria una fórmula també. Sí, sí, però... Jo li apunto un dato, i és que quan va estar així el senyor Torró, continua dient que la pròxima campanya continuarà tenint eixa lema. És a dir, que pareix que el camí tenen clar que és el que toca. Sí, però independentment d'això... Efectiu no ha sigut, però bueno. Si l'hora empleo ha revertit en unes xifres que puguen ser o no, i són bones i les hem vist, anem a veure, si li posem més sucre estarà més dolç. Compten com anaves tu a llogar a 2.000 o a 3.000 persones, i així anar baixarem les del PP i les del PSOE, i tots aplaudirem. Però no, resulta que al final sempre a pagar el mateix. Tot i que jo estic en tu en que el problema no és, no ho pot solucionar l'administració local, però no és menys cert, no és menys cert, que si vols fer una reforma del jardinet o jo vull fer un parc aquàtic on puga emplear a 2.000 persones en la construcció, per dir-ho així, moure un dels motors que tenim a la comarca, resulta que tots són traves. Si vull fer una cosa, tots són traves. I això també fa que siga molt més costós arribar a un punt del ara empleo, diu, mira, és que tampoc en deixem. Perquè així tinguem clar que qui crea empleo no és l'Ajuntament de Gandia. És l'empresa privada. Tots són traves, però anem a veure. És l'empresa privada. I l'empresa privada, per exemple, diu, a un teixit social, diu, és que l'empresa privada, el diner privat, i allà, però serà qui tindrà que moure, perquè l'Ajuntament no pot llogar a 3.000 persones. Però quan dius traves, que no té... Senyor Torro no té majoria absoluta. Permetiu una coseta? Sí. Una coseta. Per a veure la incidència de Gandia sobre la contratació. És a dir, anem a veure... La contratació que es fa a la ciutat de Gandia dimensiona moltíssim tota l'activitat d'esta comarca, perquè polaritza molta activitat econòmica, moltíssima, una gran part. Bueno, els contractes que es feien en el 2011 suposava que Gandia aportava el 45%. En el 2012 suposava que Gandia aportava el 33,5%. En el 2013 suposava que Gandia aportava el 28,3%. I en el novembre del 2014... suposava que Gandia ha portat el 34%. És a dir, la realitat és que està en un 30 i un 40% l'aportació de la contratació d'aquesta ciutat sobre el conjunt de les contratacions laborals d'aquesta comarca. Dades molt objectives i importants d'analitzar, perquè quan parlem de la situació de l'atur d'una comarca, d'un territori, l'Ajuntament pot dimensionar alguna cosa, l'Ajuntament pot programar alguna cosa, l'Ajuntament té incidència en les seves polítiques bastant, sobretot, en l'espai social. Però parlar
nova activitat econòmica, que és la que genera ocupació. Nova activitat econòmica, que és la que genera ocupació. I aquesta nova activitat econòmica necessita un espai, un clima. I moltes vegades aquesta comarca, com altres comarques, són interdependents en la seva economia. Val? I això és una altra realitat. És a dir, mentre no n'hi hagi una nova activitat econòmica arrelada a nous projectes, val? Que això sí que és de veres que ve de la mà del sector privat. Per això, quan parlem de la Tunia, hem de parlar d'inversions privades, fonamentalment, perquè, mire, les persones, la població activa d'esta comarca són uns 63.000 i pico de persones, ha caigut la població activa com en molts llocs, val? Per molts motius. ¿Vale? Estaven de 63 i 67.000. Vostès saben, els treballadors que n'hi ha de les administracions locals, centrals, què significa des que estan treballant avui al dia? Això no supera un 10%. Així, l'activitat, la que genera ocupació, és el sector privat i la que té capacitat d'inversió. El que està clar, val? Senyor Carrascós, és que, com vostè havia dit, necessitaríem un programa íntegro per a parlar d'això i a més de 3 o 3 hores. Canviem de tema perquè encara n'hi ha dos particularment que vull tocar, i és que se'n recorden els que tenen més o menys la nostra edat, parla del senyor Pérez i el senyor Pérez i el senyor Carrascosa, que estava l'home del SAC. Bueno, pues ara s'ha implantat en Gandia el SAC. Què vol dir? El SAC, simplement el Servici d'Atenció Ciutadana. I en aquest cas, vos demanem molta brevetat, senyor Josep Miquel, a tots. Bueno, pense que és... Diu a Carrascosa. Sempre, això m'ho han fet a l'estrem. Brevetat i Carrascosa és com lo de música militar. No acaba que no casa. Dile-ho a ell, ho diré a mi. Però és que en aquest cas entendrem que és l'especialista, és l'especialista del tema. Bé, quina és l'opinió que té vostè sobre el SAC, aquest servici d'atenció ciutadana, això 7 cotxes elèctrics que disposarà Gandia en breu, i, ojo, 11 persones que trobaran feina en aquest servici. Això és una qüestió de terminologia. Això és el que en l'anterior legislatura es van dir serenos. No? Que li dien serenos... Serenos en la teva edat. El ING, informadors nocturns de Gandia. Molt bé, però volia dir que quan s'instal·la en l'anterior legislatura lo de l'ING, la gent diria serenos popularment. Ara, jo crec que per no mantindre el nom ni de Serenos ni d'ING se posa un altre, però clar, per donar la sensació de que estem parlant d'una cosa totalment novedosa que s'ha descobert. Novedosa, bueno. Novedosa, senyor Moya, sí que és, perquè tinc en compte que seran, però que sí. El que és Gandia, seran quadrícules, hi haurà un cotxe amb un telèfon, no? Però torna a insistir. Un telèfon específic ja estava, i se va eliminar, i també hi havia un telèfon i tot això, ara que s'organitzi ara d'alguna altra manera, bé, i que se recupere el servei, a lo millor, com dic, organitzat de manera diferent, d'acord. Per a nosaltres, qualsevol servei que se realitze d'atenció a la ciutadania és bo, ja que veure amb el pas del temps quina és la rendibilitat efectiva d'aquest servei, si se fa un ús adequat o és una qüestió purament ornamental, no? que espere que no. Però que torno a insistir, així anem fent i desfent, és que un servei d'aquestes característiques ja existia, a lo millor d'una altra manera, però ja existia. Quan existia, pues, des de l'oposició se criticava, ara des del govern se munta, pues, bueno, pues estem en aquestes dinàmiques. Benvingut siga el servei, però haurem d'avaluar després quina és la rendibilitat que té. En aquest cas ens quedem en una cosa clau que tenen que saber els nostres espectadors, senyor Viciano, i és que és un servei, és un servici de prevenció, en aquest cas, bueno, per arribar fins a que pugui arribar la policia, si és que cal, o si no, simplement pues, atendre una persona que vol anar a una farmàcia, que te pot anar pel carrer, etcètera, etcètera. Però els cotxes són més moderns. Ah, vale, molt bé, els cotxes més moderns... El servei crec que està molt més organitzat, crec que va ser... Home, faltaria més que digueres que no, que digueres que està un servei, recuperes un servei i està menys organitzat que davant. De totes formes, com tu has dit, el temps dirà i avaluarà la prestació del servei, perquè igualment uno fa bones intencions quan ho fa, però després igual les coses no eixen com eixen, perquè jo estic convençut que el servei és magnífic, perquè no és una cosa que ja s'ha inventat, és una cosa que és copiada d'altre lloc, que s'ha estudiat, que s'ha mirat, que funciona, que avui pugui tindre qualsevol persona per la nit un cotxe que sap que en el seu barri va estar rodant
tota la nit, perquè no pot parar-se, perquè està en contacte amb la policia, que té un mecanisme perquè aquest cotxe no puga parar en ningú moment. És a dir, té que estar, no sé si són des de les 6 fins a les... no sé, són 12 hores tota la nit. De 11 a 6 del matí. Va estar contínuament en funcionament, va atendre totes les coses que puguen passar en el barri. Indiscutiblement no fa servei de policia, no entrarà en una casa, però que la gent entenga que té un cotxe, un servici ahí, doncs com bé han dit, per a poder acompanyar una persona major a una urgència, per sol·licitar una ambulància. Xavi, així el més important en aquest servei, i jo crec que va ser la causa pel que, entre cometes, va més fracassar l'anterior, el més important no és que hi hagi cotxes nous i tal, no sé què, ni que estigui absolutament ben organitzat, és la qualitat també humana de la gent que va prestar aquest servei. Perquè com diu Juanjo, diu, si se tracta d'intentar acompanyar a una persona o dir-li a una persona on està la farmàcia, el primer que ha de fer el que us presta és saber on estan les farmàcies. I és que han fet una criba per buscar aquestes 11 persones. Doncs això és el que realment jo crec que és important. I per a mi, ahir està en gran part. Ja veurem què passa, perquè si al final se busca com un espai on amb tots els meus respectes, contratar a gent perquè continuï baixant el número del pare i més, sense una formació adequada d'aquesta gent per a prestar aquest servei, pues tornarà a fracassar. És més, li apunta que han fet un curset específic, no?, de selecció per a aquest tema. En aquest cas... Ha fet així. 100%, entonces no sóc la persona. L'únic col·lectiu que no està d'acord en aquest servici, senyor Carrascosa, pensa que seran les gasolineres, perquè els cotxes són elèctrics, conseqüentment. Primer que res, els treballadors que han optat a aquesta plaça de treball, perquè això naix d'una idea del pla d'ocupació, a més d'altres llocs, però té la seva base, la seva gènesi ahir, no? La qualificació d'aquestes persones ha estat en una programació adequada, no? I després tindran que tindre més programació, més formació contínua, lògicament. Efectivament, menys CO2 és important. I que els cotxes tinguin aquesta característica és important. Jo crec que els receptors del servei són les persones i les persones han de fer aquesta avaluació quan el servei estigui en marxa i porti un temps en marxa. I sí, són serenos en versió moderna. Són serenos en versió moderna. Per tant, si els receptors són els ciutadans, reforça en l'horari nocturno, aquesta ciutat és una ciutat gran, crec que s'han distribuït 4... 7 districtes per atendre aquesta atenció, no? Jo crec que ajuda, no? Ajuda no tan sols a tindre una seguretat ben entesa, una seguretat ben entesa, sinó el servei a les persones és el més important. I si de passo se creen els llocs de treball i puga ser aquest servei que no siga temporal i que puga estar en el temps, jo ho he dit, és una bona proposta. Serien cars els cotxes. Suposa. Bé, senyor Pérez, vostè passa al punt i final. Tot el que siga per a seguretat de la ciutadania, benvingut, siga. Sí, en aquest cas és informació més que seguretat i acompanyament. Prevenció. Sí, és prevenció. I la modernitat també juga a favor que aquest sistema siga un èxit. L'hem vist presentat, és una barreja també del que n'hi havia hagut altres anys, com bé apunta Josep Miquel Molla, però al final el que tracta el governant és de perfilar i millorar. Si una cosa està bé, està bé, doncs haurà de fer bé o millorar-la. I en aquest cas, això serveix a la gent, sobretot a la gent major, i en llocs on moltes vegades les patrulles de policia local que estan fent la seva feina estan ocupades i, sin embargo, atendre una cosa d'anar per casa, en aquest cas el servei d'atenció a la ciutadania és benvingut i endavant. Dos matisos per a passar punt i final a aquest tema i entrem immediatament en l'altre, i és que cada barri de la ciutat tindrà un cotxe amb un telèfon que serà el que tenen que tocar les persones que visquen en aquest barri. Sempre serà el mateix cotxe i el mateix telèfon. Ja el que no sé el que vaig a dir si agradarà més o menys. Canviem perquè sempre s'ha dit, per almenys a ma casa jo ho he sentit amb abuela, barbaritats de vegades, que n'hi ha que predicar amb l'exemple, senyor Pérez. I és que, bueno, això ve a col·lació de que s'ha muntat una oficina per part del Partit Socialista Obrero Espanyol aquí a la nostra ciutat, no sé si és l'espai d'idees, i, bueno, no sé, cada un en els seus diners pot fer el que crega convenient, el que vulga, però han anat a comprar els mobles fora de Gandia. Entonces, per què tenim així un comerç? Per a què volem així un comerç? I quan més vaig afegir, està vist i comprovat que les tendes de mobles en qualitat-preu són de lo millor que tenim a la Comunitat Valenciana.
És que la transparència pot passar-te com a Cristina Pedroche, no? En aquest cas, tanta transparència ha fet que tinguem que dir que els mobles són adquirits d'una empresa finlandesa. Aleshores, un es pregunta qui és l'ideòleg d'anar a comprar mobles fora de Gandia. Dius que jo també vaig o va molta gent fora. Cert, però no t'he d'explicar un exemple. Anem a veure si el comerç de Gandia, sabem tots com està, i resulta que damunt promocionem, però és que no ve res de nou, no ve res de nou. Recordem qui va deixar que eixamplara la ciutat tots els centres comercials a principis dels anys 90. És a dir, per una part el centre comercial, el centre històric estaven ofegant-lo i per altra estaven implantant-se a la perifèria de la ciutat grans centres comercials. Ara hem vist això. D'aquells dos, pues en aquest cas han anat a comprar, a adquirir els mobles, que és lícit, vale, però en aquest cas, si tu aspires a dirigir una ciutat, a tornar-li la decència que diuen que els han furtat a una ciutat obscura, pues ara jo veig que resulta que promocionem amb les compres fora de la ciutat de Gandia, fora del comerç habitual i tradicional, que és el que nosaltres tenim a prop, pues no és més que sorprenent i lamentable. Perquè en aquest cas, senyor Moya, la idea de l'oficina d'idees, benvinguda, siga com siga, de la part que siga, del partit que siga. Però ara pregunto jo, amb quina cara poden entrar ara en un comerç a demanar el vot, quan estàs tu traient els diners de Gandia? Home, jo, amb tots els respectes, a mi, bé, si s'haveren comprat els mobles en Gandia, molt, molt, molt millor, evidentment, però... I jo, de veres, penseu que això és un tema per a de debat important. Sí, jo pense que sí. A més, el que proposes també soc jo i considere que és un insult al comerç de Gandia. Pues jo crec que el que esteu entrant en una dinàmica perillosa i enxampant és parlant d'aquest tema, anem a veure, com a un tema cabdal, no? Evidentment, com a anècdota, a mi me sembla que... No estem tractant-lo com a notícia bomba. Com a una, clar, efectivament, perquè jo tampoc li veig, i jo dic que és un tema perillós, perquè de la mateixa manera se li podria dir, per exemple, perquè el senyor Torró té empreses en Argentina, i no les té les empreses així, perquè no les crea així, a Gandia, perquè no les crea a la comarca, i les té en Argentina. Vull dir que, cuidao en aquestes coses, m'entens? Ara, com a anècdota... És que el discurs ha calat, no les crea en Argentina. Ha sigut un dels pocs gandians que en la sede de la calle Maldonado estava a Masvisión, per això no ho diuen. I moltíssimes famílies d'esta comarca han menjat i han treballat perquè el senyor Torró va muntar una empresa privada, no els diners de ningú. És que cala. A mi em sembla que és una anècdota. És a dir, que d'estos de les idees, Josep, a muntar poques empreses. És que em fa gràcia això, poques empreses. No t'estic dient, però que en aquests moments, per exemple, les inversions que podia tindre el senyor Torra estan fora. En aquests moments. En el seu moment no, però en aquests moments sí. Per tant... Bueno, si anem així a la filla de Chávez, a Marruecos, etcètera. Però us demanem, per favor, que mos centrem com a anècdota. Com a anècdota, me sembla que és filar molt prim. Si voleu que filem molt prim, doncs sí, efectivament, no és estètic que se compren mobles i se fa la setmana glòria d'això fora de la ciutat. Bé, d'acord, però clar, fer d'això un tema cabdal, perquè en eixe tipus de renuncis, clar, així mos podem trobar tots, absolutament tots, com per exemple ja el dic, el mateix alcalde. Jo crec que la diferència ha estat en que, correcte que això no podia haver-se quedat en una simple anècdota, el tema és que quan eixe sí te van a glòries, que has fet una sede austera, que transparent, quan el Partit Socialista precisament lliçons d'austeritat i de transparència no em pot donar. Entonces, tu... 5 euros un lloguer allà. Lo que no entenc és que tu te van a glòries donant una lliçó d'austeritat i transparència quan crec que no n'hi ha ninguna necessitat de fer aquesta manobració pública. Pues, indudablement, estàs expost... I que estàs fent el PSOE, vull dir que... Estàs expost a que n'hi ha d'una crítica sobre el que tu penses que ni és transparència ni és austeritat. Sí, no, això no sé qui diu això. Jo penso que sí. Jo el que vull dir és que moltes vegades, a veure si són capaços de convertir el debat polític i la política en més seriós. És a dir, quedem-nos en les categories i no ens quedem en les anècdotes moltes vegades, perquè...
perquè sí. Bueno, però... Jo estaria d'acord en que se diguera, per exemple, que se crea un espai, en el d'allò que se diuen les idees i demés, i que se parlara d'això, és a dir, bueno, pues efectivament, gent que potser no ha aportat idees durant la, o que les idees que ha dut en l'etapa de govern en la que ha estat no han sigut productives, tal. Molt bé, pues, si voleu parlem d'això des de la crítica política, però no sé, quedar-nos en l'anècdota, si entenem tots que és una anècdota, d'acord. Com, això, no... com això ho han tret, però per això li ha dit jo que benvinguts siguin este tipus d'oficina. Senyor Carrascosa, vostè que es queda en els mobles, en l'oficina, en el lloguer... Jo me quedo en tot, jo vull opinar de tot i sóc home de criteri de tot, jo no fuig de res, de ningú criteri. Jo me quedo en unes paraules que ha dit Josep Miquel, que és, efectivament no és estètic. I criticable, clar que va ser criticable, efectivament, i que, bueno, que ojalà, si jo tinguera que haver pres aquesta decisió, per haver acrompat els mobles en la ciutat, no? Indudablement. Ara, tampoc satanitzaré jo, este fet, ni al PSOE ni a ningú, tampoc, tampoc m'afegiré a aquest pelotó. Però me quedo en l'espai està obert. De les idees naixen propostes, i deuen deixar propostes, a veure si almenys s'escolta la gent, no? Ho fa el PSOE, ho fa el qualsevol partit, perquè la ciutadania reclama cada vegada més allò de participar, opinar, però després poder també decidir o codecidir. Jo crec que n'hi ha decidir o codecidir, no? I les idees porten propostes. Ara bé, això deu de ser permanent, no tan sols en una època electoral. Deurà ser una permanència de recaptar, de parlar, de fer un feedback en la ciutadania totes les dies per entendre què és el que passa i què opina la gent, no tan sols ara en una campanya electoral que forma part d'un format electoral, que benvinguda sigui aquest format o altres formatos, en quan se tracta d'escoltar a les persones i als col·lectius, de ser receptius i de les idees traure propostes positives i que es puguen realitzar i que després en el marc institucional tinguin cabuda d'explicació i d'exposició. Bueno, pues dites aquestes paraules ja entrem en recta final, mos queden escassament 2 minuts, conseqüentment, si vos doneu 30 aneu a parsar-se totalment, així que posaré jo el punt final. Per a què vega, senyor Moya, que som més neutrals del que vostè pareix? Bueno, este espai d'idees està en el passeig de les Germanies i està coordinat, pense que per una gran persona, intel·ligentíssima persona i honrada persona, que és Juanjo Moragues. Està d'acord amb mi? Per alguna vegada en esta vida? En Juanjo Moragues és una gran persona. Sí, home, Juanjo és una persona d'una trajectòria, jo crec que efectivament, com tu dius, honesta, té algun defecte, i és que és del PSOE, però bé, no res, que està... Sí, bueno, sí, pues... Bé, d'acord. Senyor Moya, moltíssimes gràcies, com sempre, ací té sa casa per expressar-se conforme vostè crega convenient. Gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. Senyor Javier, un plaer, com sempre, moltíssimes gràcies. I a pensar un poquitiu en les falles, que ja les tenim ahir. Sí, ja les tenim ahir, ja les tenim ahir. I vostè no es queda darrere, perquè també és falleret, no? D'això que hi ha real, que diria algú. Hi estem, gràcies. Senyor Carrascosa, moltíssimes gràcies per el que ha aportat, sempre datos fehacients, coherents i al dia. Moltíssimes gràcies, bona nit. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I a vostès, com sempre, diguem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.